Plenitud, empresa italiana especialitzada en energia, ha anunciat una col·laboració amb els promotors del Parc Tramuntana per impulsar projectes d'energia eòlica marina a Catalunya i altres regions d'Espanya. Segons el comunicat emès pels promotors, Plenitud és una empresa present a 15 països amb una capacitat energètica d'uns 3 gigawatts de font renovables. A Espanya gestiona 430 megawatts d'energia solar fotovoltaica i eòlica terrestre, amb un gigawatt en construcció i més de 2 gigawatts en desenvolupament. La companyia també opera una xarxa de punts de càrrega per a vehicles elèctrics. Aquest acord suposa un avenç significatiu per als promotors del Parc Tramuntana, que compta amb una cartera de projectes d'energia eòlica marina d'una potència total de 1,5 gigawatts. Si es construeix, el Parc Tramuntana es situarà al Golf de Roses i tindrà el potencial de generar energia per a més de 500 milles.